cases d'algú. I sabeu què? Que aquest pare i aquesta mare eren de Tarragona! Heu anat mai a Tarragona? Sí, nosaltres també, De fet, venim de Tarragona, per explicar-vos aquesta història i fer-vos música. L'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu, els plats del sopar que ningú té el valor de rentar, i penso en tu a cada moment des que el sol té el cap batega amanent. Us presento en Lolo! Oh, digues hola, Lolo, Saluda, Lolo, La veia Montserrat, desperta el barri a cops, l'escombra tot cantant. Van agafar el parasol, van agafar la nevereta. Tu i el sopat en bons restaurants, tu i un ballata i un d'un fregar, tu i jo volàvem amb un fort fiesta groc, tu i un ballata a l'hora del foc. I el van embadurnar bé de crema. A veure com ho feu. Molt bé. Molt bé. Després de dinar, els va agafar una miqueta de son i es van estirar a la tovallola. Estireu-vos, estireu-vos. Us passa això, no? Vosaltres, que després de menjar us agafa una mica de cosa. Veus? Mira com la nit avui s'encén i al cridant la nostra gent una sola veu esclata. Mira com passo bé, passo bé, passo bé.